Personalment, per a mi, aquests 4 anys han estat 4 anys d'aprenentatge, d'amistats, de veure com alguns projectes s'han consolidat, com hem obert línies de treball amb gent jove i clar, per a mi tot això doncs, és una satisfacció. Per a mi la Societat Catalana d'Història, Ciència i Tècnica és una mena d'extensió de la família. D'entrada, la possibilitat de contactes que abans haguessin sigut molt més difícils. Per altra, la facilitat que ens va donar per fer algunes primeres sortides a fora, vull dir, a remenar arxius, vull dir... L'oportunitat de poder promoure la disciplina, de poder convergir amb molta gent, establir relacions més perdurables. Ha estat per mi un lloc molt important perquè m'ha permès conèixer tota una sèrie de noves visions de la disciplina, nous punts de vista, l'estudi de diferents èpoques, de diferents... que jo no hagués tingut per sola, no? O sigui, que jo no hagués pogut assolir si no hagués estat dins d'aquesta societat on moltes veus de moltes persones amb estudis diferents, camps d'estudis diferents, reflexions diferents, aportaven moltíssim, no? Llavors això a mi personalment em va fer créixer. Coneixes més la gent, què s'hi fa, què no s'hi fa, perquè tens aquesta mirada holística i això és també un altre gran aprenentatge.